parròquia de Sant Bartomeu de Solla, com cada 10 de març, es recorda una de les seves filles més estimades, la serventa de Déu, Francisca Alcover Morell, que va morir ara fa 65 anys. Bon dia, ens trobem davant de la tomba de la Francisca Alcover. Avui, diumenge, fa 65 anys del seu naixement. Francisca Alcover Morell va néixer el 10 d'octubre de 1912 a la nostra ciutat. És una persona d'una fe convençuda que ja va viure dels seus pares, Pere Antoni Alcover i Maria Morell, i una persona que va ser presidenta d'Acció Catòlica, que va ser catequista, que va donar manifestacions i proves de ser una autèntica cristiana, d'ajudar els necessitats. Molt compromesa amb la cultura, l'educació i la fe, des de molt jove va començar a col·laborar amb Acció Catòlica i la parròquia. Devia ser tot un conjunt de coses. Sé que tenia tanta la gent pobra com la gent que no era, que feia classes nocturnes a les lotes, a les escolàpies, que no sabia llegir i escriure, classes nocturnes gratuïtes. Tenia que ser un hort on sembrava flors, per les festes de maig de la policia de Maria hi havia contínuament flors aquí. Per la Mare de Déu d'Agost hi havia bellvoures i ofabagueres fetes a casa seva. Era una persona servicial, era una catequista, era una persona que s'havia fet les seves, les benjamines i tots els membres de Secció Catòlica Femenina. Fins a l'extrem que en els 10 anys just de la seva mort, un conjunt nombrós de gent se reuneix a casa seva, a la casa del carrer de la Lluna, anomenada de Can Perús, se reuneix a casa seva i, entre altres coses, demanen que s'iniciï la seva causa de beatificació. Va morir l'alba de dimecres 10 de març de 1984, als 41 anys. Tot el poble de Solla va sentir la seva enorme pèrdua. Va morir amb fama de santedat. El dia concretament que en Francisca Alcover va morir, hem de dir que la fama de santedat que tenia era tal que l'acompanyaren les alumnes i antigues alumnes de les escolàpies, on ella va anar a escola al llarg de 15 anys. Dels 3 anys als d'avui va ser alumna de les mares escolàpies de Solla. La quantitat de gent que acompanyava el seu baúl, que pujaven a peu cap al cementeri de Solla, era tal que el seu baúl arribava al cementeri i a plaça encara hi havia gent fent cua acompanyant el seu fèretre. En aquell moment, si s'hagués iniciat la seva causa, segurament la Francisca en aquell moment ja seria beata. Per què? Perquè tenia una gran part de Solla que l'havia coneguda i que impulsava la causa. Desgraciadament, cada dia hi ha menys gent que l'ha coneguda personalment. Sota la presidència del bisbe Teodor Úbeda, a Sant Postulador mossèn Gabriel Ramis, en aquesta parròquia de Sant Bartomeu de Solla s'inicia el seu procés. Amb motiu de l'inici del seu procés, se varen treure les seves despulles de la tomba del cementeri, varen ser revisades detalladament per un metge que la causa havia nomenat i varen ser traslladades en aquesta capella. La causa en aquest moment se troba a Roma fent cua, esperant ser examinada pels teòlegs. Per tant, es tracta que nosaltres li deim a la serventa de Déu, Francisca Alcover. Quan la causa sigui examinada pels teòlegs, passarà a ser la venerable Francisca Alcover. Perquè sigui nomenada beata, fa falta un miracle. Per tant, està en funció de la devoció i de la gent que demana per ella. Al llarg del temps han estat molts els actes de reconeixement que han brindat a la serventa de Déu. A la parròquia, a més de reposar les seves restes, es troba una font dedicada a la seva memòria. Aquesta font se va fer motiu del 10è aniversari de la seva mort, l'any 1964. La va encarregar el seu cosí, Josep Puig Morell, que va ser també l'hereu de casa seva, de la casa de na Francisca Alcover. Aquesta font va estar molts anys
en els jardins de Can Perús del carrer de la Lluna. Finalment, se va dur aquí, en el jardí de la parròquia. És obra de l'escultora Remigia Caubet. I concretament aquell dia, que se reuniren tanta gent de Sóller que demanaren que s'iniciés el seu procés de canonització, va ser quan aquesta font s'inaugurà. 65 anys després, els sollerics continuen recordant-la, esperant que en un futur vegin la seva paisana elevada als altars.